5a edició dels Premis i crec que està bé de celebrar aquests números mig rodons. L'associació té 40 anys i en fa ja 35 que fem aquests Premis i enguany és un goig, bé, per la part personal, no? un company de la facultat com en Jordi Mas, però també l'Antònia Vicenç, que hagi estat guardonada, que està molt, molt vinculada a l'associació, i per tant és una edició encara més especial. I simplement destacar això, no? Que 35 anys de premis, diu aviat, però és molta feina de moltes persones i a part, en aquests 35 anys hem homenatjat a molts poetes de les Illes, donant-los el lloc que els pertoca, crec, en la literatura catalana. Han fet i fan una funció molt important, ja són 35 anys de posar la poesia en el lloc on tocaria ser i realment, clar, jo és el primer any que els acordin com a vicepresident, però he intentat estar a l'altura dels altres anys i fer un programa de dos dies, bastant variat, també dedicant moltes activitats de Jaume Pomar, però també allà en part, perquè tots sabem que va ser president i vicepresident de l'associació i en guany que és l'any en part pensàvem que havia de tenir també un paper destacat a dins. Un sol dorrent, lluna plena, el gotellim de la por. Toquen hores, callen passes, gira el temps a poc, oliveres i desvaris desbullen en el caminoi, el núvol tapa la lluna, només en l'ombra el mussol. Quan arribis a la fita, es vedaran alba i flor. I un dia em va dir en Jaume, vine i coneixeràs en Jaume Pomar. Diu, però vine molt tard, que ja s'hi... que hi ha desaparegut molta de gent i això. I record que eren més de les dues de la nit i en una sala tota encortinada de negre, més gran que aquesta, amb dues cadires allà enmig, en Jaume i jo varen començar a parlar de març. I d'aquell dia van tenir una molt bona relació. L'exili en pròpia terra. Vet ací un dels temes centrals de la poesia de Jaume Pomar. Non de Bades, un dels seus llibres, du el títol de Llibre de l'exili. I en aquest llibre es refereix un poc el bé i el mal com a dos principis irreconciliables que ell identifica en la infantesa i amb el desarrelament. En Jaume, per nosaltres, també era un referent. Era un referent a col·lecció de la Sínia. La Sínia, el que va editar amb en Guillem Frontera, van fer una cosa meravellosa. Les traduccions de T.S. Eliot, que eren d'un enginyer, no és que fos un literat, són boníssimes. A més, van tenir que gestionar el dret d'autor i els va demanar, jo què sé, com a 4.000 euros, una cosa així. Una quantitat que per ells era molt, però que tampoc era
la gent literària de Nelliot. Allà van editar Carlos Cans, allà està editat el Premi Ciutat de Palma, totes les Illes dels Justos, el 77, i tota la Illa dels Justos és un gran llibre, és un gran llibre. Jo vaig començar a sentir a parlar d'en Jaume Pomar, va ser en Ramon Arós, director del Col·legi Pio XII, que en aquell temps era carmelità, i deia, avui vespre vaig a reunir-me amb un poeta jove que caracteritza la seva obra, el que tu has dit, de la repressió de xuetes, i que se n'ha vist molt afectat. Doncs jo, des de que tenia 14 anys, sabia que hi havia un tal Jaume Pomar que era una gran persona, o un gran poeta. La veritat és que era una persona molt culta, moltíssim, sabia de tot, disfrutava amb tot, disfrutava amb el menjar, disfrutava amb la música, disfrutava amb l'òpera, disfrutava amb el cinema. El primer diumenge ens vam conèixer en un dissabte i el diumenge vam anar a veure al cine a veure Sarabanda, de Rick Berman, que està en una pel·lícula preciosa, i al teatre, i sobretot el viatjar, i quan arribava als llocs, doncs, malgrat que sempre anàvem sense guia i d'alguna manera doncs, una mica havent llegit o havent programat, doncs ell no sé com, perquè no sabia, no feia anar a l'internet, ni feia anar al telèfon mòbil, ni res de res, doncs sabia tot on era i tot, i què havia passat i què passaria gairebé. Cremarem la paraula, cremarem la màgia de la paraula, cremarem la diminuta alegria de la paraula, el joc de la paraula. Perquè amb una paraula sense sexe es pot tancar la flor del sexe, perquè entre la paraula jazz i la paraula amor sempre es vesteix un pont d'horribles esperances. Avui plou malament i en una llengua que no entenc. M'hauré de canviar de pluja. Se'n riuen les agulles del rellotge. Cada vegada que penses en cordes o en ganivets, allargues una mica el temps de vida dels teus enemics. Burla, doncs, el dictat de les agulles. Pensa en un pi, pot ser en una muntanya, i multiplica així els dies d'aquells que han tingut el coratge d'estimar-te. Pensa en el mar, que sempre torna i torna. Pensa en els tords, que migren cap al fred. Publicar un article meu a la revista Els Marges, que el que faig és argumentar que per al llibre de salms d'aquests vells xecs del Salvador Espriu, en realitat és un poema cadenat i no 40 aigus. I llavors una mica la recerca que vaig fer, vaig arribar a la conclusió que ell s'havia interessat per al poema encadenat però no n'havia llegit mai cap, perquè els llibres de consulta que tenia no hi havia mostres de com era un poema encadenat. Llavors la seva versió era haikus, una successió d'haikus. Llavors vaig pensar que valia la pena en català tenir un poema encadenat traduït. A part que hi ha altres poetes també que han jugat amb la forma en català. Històricament, un haiku és la primera estrofa d'un poema encadenat. Llavors, la primera estrofa d'un poema encadenat havia de... era una mena de signatura i havia de explicar el moment de l'any, el moment del dia, si podia ser, el tipus de paisatge que hi havia. Llavors es començava amb aquesta primera estrofa que estava lligada al lloc de composició i després es anaven fent les altres estrofes. I a poc els poetes van començar a treballar aquesta primera estrofa independentment, diguem. De vegades ja la portaven preparada i al final això va donar lloc a l'aigua.
Crec que fou Jaume Vidal Alcover qui ens presentà. Acabada la conferència, i vaig quedar per l'endemà amb Villalonga a casa seva per fer-li una entrevista de circumstàncies, sense pena ni glòria. Però el que va fascinar la meva mirada d'adolescent fou la primera visita al seu casal. Abans, jo només coneixia els patis empedrats dels casals senyorials, les escales de pedra de Santanyí, els brandolats de ferro forjat, molt característics, les feixugues portes tancades de roure o de fusta del nord, la cadena de llautó que pot fer sonar una feble campaneta de bronze. Em va rebre molt amable. I crec que per impressionar-me, és obvi que ho aconseguí, em va fer creuar dos salons entapissats de diferents colors, amb mobles d'estil, fins que arribàvem a un tercer saló on ens asseguérem a conversar. Pel camí, els meus peus s'havien enfonsat en gruixudes estores de preu mentre jo respirava per primera vegada l'aroma del conservadorisme aristocratitzant. Només, molts anys després, havia d'arribar a comprendre que calen dosi enormes d'estoïcisme per poder evitar, sense reformar-lo, aquests casals impressionats. D'aquell dia ençà, tots els dissabtes jo anava al Riscal a l'hora del cafè i em vaig convertir en un dels habituals de la tertúlia, el més jove. Tenen quatre colors, són els cavalls de l'apocalipsi, són cavalls grocs, vermells, blancs i negres. I era evident que faltava el cavall verd. Són uns cavalls que són un poema en forma de conte, o un conte en forma de poema, i que expliquen una història de violències, de violacions, de forces mascles que violen la societat i que boten de terrat en terrat, que assalten dones, que assalten cases i que fan, ho tornen tot en una espècie de lenta agonia. L'Antònia moltes vegades parla de com estan vinculats el dolor i la bellesa, l'horror i la bellesa, com d'aquelles situacions més horripilants en surten també brins d'esperança o brins senzillament d'il·luminació. A vegades són coses fosques però que donen una imatge que xoca i que genera un impacte en el lector. Guaita en el bat i pegat. La mort en el paradís somriu un confit d'anís sota el vol llis i concís de l'angelet estantís. La xaranga i el pas doble, mantellines i redoble, el sang desfressat de mort, la suor de sang a l'hort. Rosaris, creus al calaix, la mortalla i el pantaix. La lluna en el ganivet obria riells al fred. La manta sabut rentava ganivet i mala bava. Ai, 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 el rierol del desmai. I a la llosa, rip, sempre viva i romaguer, pel balcó la processó amb el penó i el tambor.
Tenim aquí alguns escriptors amics, que són els nostres socis, tenim representants polítics, tenim també societat civil, tota la solidaritat amb l'obra cultural balear que va patir una agressió feixista fa uns dies, irònicament, premonitòria, que donava les gràcies a Alemanya quan van empresonar el president Puigdemont i que sembla que avui, que encara hi és, sembla que doni les gràcies per haver considerat que no hi pot haver rebel·lió sense violència, que aquí no hi està ben violència, que per tant no hi ha rebel·lió. Per tant, de vegades la vida les té, aquestes ironies, però en tot cas solidaritat per aquests atacs. I també tenim representants de l'Assemblea Sobiranista de Mallorca i dels CDRs, i moltíssimes gràcies perquè també sentim aquest suport, aquest compromís, no només polític, sinó també amb la nostra llengua, amb la nostra literatura i en definitiva amb la nostra cultura i amb tot el que ens germana. Per tant, ara brindarem i simplement això, celebrem que som aquí, celebrem que continuem traduint, celebrem que continuem escrivint i celebrem que no ens faran callar. Moltes gràcies. Vamos.